Silenci. Un gall ha obert el forrellat i empeny el sol que ja no cap al dia. I tant l'empès que l'últim ha saltat d'un bot cantant damunt llunya teulada. Pilota, bota'm a la mà, tendra pilota d'alba, i esclataràs damunt l'altar de la més lleu de les teulades, de la més xica al món que pots trobar. Si ara d'un bot en mi naixies, potser demà m'hi tornaries. Només un cop, bota'm sol d'or dintre la mà.